Família d'Administració d'Empreses. Sabràs gestionar un negoci. Aquesta especialitat engloba els cicles de grau de Gestió Administrativa i Administració i Finances en el superior. En Gestió Administrativa, els continguts que s'imparteixen es poden resumir en la comunicació de l'empresa en el seu entorn, el tractament de la informació a través de mitjans informàtics, la elaboració de la documentació requerida en les transaccions, el registre i arxiu d'aquesta documentació, calcular els costos de personal, el registre comptable de les operacions per al càlcul dels resultats empresarials i elaboració del patrimoni empresarial. Entre les possibles eixides al món laboral són molt interessants les tasques d'auxiliar administratiu en una oficina, en la banca i en institucions financeres, i també en l'administració pública si eres titulat en grau mitjà. En la funció pública, en quins llocs pots treballar? Concretament, en l'Ajuntament d'Ontinyent com a administració local se pot treballar en molts departaments. Està el Departament de Medi Ambient, l'Oficina Tècnica, Departament d'Intervenció, en el Departament de Tresoreria, en el propi Departament de Serveis Socials. Quins consells donaries a un alumne que ha finalitzat el cicle formatiu? El consell que us donaria jo des del meu sector de treball en l'administració pública és que de vegades és la paraula oposició o administració i ja fa por des d'un principi i no n'hi ha que descartar-ho en cap moment, n'hi ha que fer-se avant i mira, els resultats poden ser molt satisfactoris. Quines són les tasques que té un tècnic en... Bé, doncs dins del que Solar estic al departament de personal i les meves tasques així són controlar les hores dels operaris per després passar-les un programa, també controlar els gastos de personal per després realitzar informes i també participar en el procés de selecció dins de que serien els operaris. D'Alke Solar està dins del camp de les plaques solars, instal·lació i manteniment de parcs solars fotovoltaics i jo treballo dins del departament de recursos humans. El año pasado acabé la parte teórica, este año estoy haciendo prácticas en la empresa PLSA, luego empezaría a estudiar superior, en acabarlo quiero entrar a la universidad, en estudiar empresariales. L'alumne que cursa Administració i Finances en el grau superior aprofundirà en la normativa legal referida als aspectes comptable, fiscal i laboral. Coneixerà el finançament adequat que necessita l'empresa i tots els coneixements actualitzats necessaris per a la gestió del negoci d'una empresa. Com vas trobar feina? Vas tardar molt? Va ser acabar les pràctiques i ficar-me a treballar així. La veritat que va ser tot molt ràpid. I en quant al temps que vaig tardar en trobar la feina vaig acabar i en qüestió de 4-5 mesos me van cridar i des d'entonces estic treballant. Et vas sentir preparat quan vas acabar les pràctiques? Però és a l'hora de la pràctica quan realment el valores i el dones compte del que has après durant els cicles de formació professional. Hi ha possibilitats de quedar-se a l'empresa quan acaben les pràctiques? Tots aquests alumnes que hagin acabat el cicle de formació es poden dirigir a D'Alke Solar a deixar el seu currículum. Nosaltres tinguem un departament de personal en el qual tot el currículum que entra s'avalua. L'experiència de l'empresa a l'hora de tindre aquests alumnes és positiva, però principalment perquè ens dona possibilitat de tindre una base curricular, una bolsa de treball de possibles futurs candidats o possibles futurs treballadors de l'empresa. I sincerament crec que la formació professional és molt important i sobretot el temps que li dediquen a la pràctica. L'alumne obtindrà el títol de Tècnic Superior d'Administració i Finances. En aquesta titulació superior podrà ser responsable del Departament de Recursos Humans, del Departament de Comptabilitat i de la Tresoreria, de la gestió de cartera de valors, ajudant tècnic d'auditoria i agent d'assegurances, entre altres.